Yo no me muero si no estás aquí. Puedo andar bien caminando sin ti. No me haces... Me fa sentir inferior. Controla mis redes sociales y mi móvil. M'exigeix les contrasenyes. Amenaça. Vol controlar el que faig i el que penso. Llença objectes i trenca coses. M'insulta i em crida. M'obliga a tenir relacions sexuals. M'agredeix físicament. Destrueix objectes meus de valor. Camino, me encanta todo lo que hemos compartido. Salaria lliure de violència masclista. Te quiero libre. La valoro com a persona. Respecto el seu no. La faig sentir igual d'important. No controlo sus redes sociales. No li faig xantatges emocionals ni prohibicions. La faig sentir segura i tranquil·la al meu costat. L'escolto i la recolzo amb el seu projecte. La faig sentir igual d'important. Respecto el seu no. M'intereso per ella sense controlar-la. Más miedo me da. Nadie nos dijo que fuera a ser fácil. Sacaría libre la violencia masclista. Me dice que puedo ser bruja, ser fea y violenta y matar a algún rey. Romper los esquemas, quebrar el sistema, coger una escoba y en vez de barrer, lanzarme a volar en la noche. Sin miedo de ir sola por un callejón. Sin miedo de hacerlo. Fer tocaments a nenes o a dones sense el seu consentiment és violència masclista. Els matrimonis forçats a les dones també són violència masclista. Els assetjaments sexuals a les nenes i a les dones en l'àmbit esportiu i educatiu són violències masclistes. Fer difusió d'imatges íntimes sense el consentiment de la dona són violències masclistes. Les violacions a les dones són violències masclistes. Hacer daño a los hijos y a las hijas con el objetivo de hacer daño psicológico a la madre es violencia machista. L'explotació sexual de les nenes o les dones és violència masclista. Las violaciones a las mujeres como arma de guerra son violencias machistas. El control y las humillaciones en las mujeres son violencia machista. Les amenaces, els insults i els crits a les dones són violències masclistes. Les mutilacions genitals són violència masclista. L'assetjament, la vigilància i el control de les dones mitjançant les noves tecnologies són violència masclista. Els assassinats de les dones són violències masclistes. Les discriminacions de la feina relacionades amb l'embaràs o la maternitat de la dona són violències masclistes. Els assetjaments sexuals a les dones en l'àmbit laboral són violències masclistes. Sant Adrià lliure d'agressions masclistes. Sant Adrià lliure d'agressions machistes. Sant Adrià lliure d'agressions masclistes. Sant Adrià, ciutat lliure de violències masclistes. Sant Adrià, ciutat lliure de violències masclistes. Sant Adrià de Besòs, lliure de violència masclista. Por un salario libre de agresiones machistas. Dicen que da miedo la libertad. No sentirla nunca más miedo me da. Nadie nos dijo que fuera a ser fácil sacarse de dentro los cuentos de un príncipe azul. La luna me dice que puedo ser bruja, ser fea y violenta y matar a algún rey. Romper los esquemas, quebrar el sistema, coger una escoba y en vez de barrer, lanzarme a volar en la noche. Sin miedo de ir sola por un callejón.